Avui és el primer dia del mes d'abril. Ho vam parlar l'altre dia quan ens vam veure, que teníem un mes nou. El mes d'abril, a veure per quina lletra comença. Abril. Molt bé, la A. En el mes d'abril tenim una dita nova i us l'ensenyo ara. Però primer recordarem la dita de la primavera, que la vam fer l'altre dia. Què deia la dita de la primavera? La primavera la sang altera. I ara us ensenyo la dita d'abril. A l'abril plou molt. De fet, ara està plovent. No sé si sentiu una mica la pluja. I la dita d'abril diu: a l'abril, aigües mil. Que vol dir que n'hi ha moltes, que plou cada dia gairebé, o molts de dies. A veure aquest mes d'abril, quants dies ens plourà. Ara heu d'anar a buscar el vostre calendari. Si no en teniu, és igual. Si en teniu, el aneu a buscar, canvieu la pàgina i busqueu el dia 1 i l'encercleu. I cada dia podeu ser els encarregats de passar el calendari a casa vostra. M'ho explicareu la propera vegada que ens veiem? Adeu!